Soc l'Oleguer Brunet, de Vins Petxina, i en aquest vídeo us parlaré dels nostres vins ecològics elaborats al costat de la costa del Mediterrani, a la zona de Tarragona. Són els vins Blau Cel, elaborat amb xarel·lo i macabeu, i el nostre vi Blau Marí, elaborat amb garnatxa i cabernet sauvignon. Són dos vins, un de blanc i un de negre, joves, que volen retransmetre el que és el clima de costa, un clima molt amable, agradable, en què tothom té ganes d'anar-hi i s'hi sent a gust, com aquests vins que volen ser d'aquesta mateixa manera i per a tots els públics. Són uns vins elaborats a la denominació d'origen Tarragona. És una denominació d'origen amb molt poca presència a les cartes dels restaurants i a les botigues, probablement la que menys de totes les 12 BOs catalanes, fruit de l'eclipse que li fan les seves veïnes denominacions d'origen Penedès, al nord, i Montsant, Terra Alta, Priorat, al sud. El que passa és que la denominació d'origen Tarragona, a part de tenir una història molt intensa i molt llarga amb el món del vi, també pot aportar coses diferents, fruit de la seva proximitat amb el mar. De fet, nosaltres elaborem a la Nou de Gaià, amb en Moisès Virgili. Això està darrere de les costes d'Altafulla i Torredembarra, al costat de Tarragona, amb una proximitat molt gran del mar Mediterrani. De fet, nosaltres estem a 5 quilòmetres en línia recta del Mediterrani, que ens abraça i ens influencia molt més que una mica més a l'interior. De fet, com que estem tan a prop de la costa, nosaltres no tenim glaçades a l'hivern i a l'estiu tampoc tenim grans calorades, fruit de la marinada que ens envia aquest aire, aquesta temperatura més estable del Mediterrani, amb menys extrems, tant de dia com de nit, tant d'hivern com d'estiu, i que fa que les nostres vinyes ho gaudeixin així. No tenen tanta variació tèrmica i, per tant, tenen una climatologia més amable. Una altra de les característiques diferents d'aquesta denominació d'origen i que, bé, ens ajuda en els vins ecològics, però que, bé, sensorialment és complicat de notar, sí que és la riquesa de biodiversitat. Els veïns en general, a la denominació d'origen Tarragona, són veïns amb petites parcel·les. No tenim grans monocultius, grans extensions d'un sol propietari, sinó que són molts petits veïns que tenen petites parcel·les al costat d'altres petites parcel·les que sovint estan cultivades amb altres cultius, com ara garrofers, tarongers, ametllers, ja que cada veí tria el cultiu que més li interessa. Fins i tot hi ha algunes que estan abandonades. Doncs bé, allà hi ha bosc de pi i sotabosc. Això genera molta diversitat de fauna i de flora i, per tant, la nostra fauna té menjar i aliment tot l'any per poder sobreviure en gran diversitat, i aquesta diversitat de fauna fa que s'autoreguli i s'equilibri tota sola. Bé, tot això, sumat també a un clima, a un terreny bastant pobre, fan uns vins humils, però molt amables, molt agradables i molt fàcils. Esperem que tingueu ganes de provar-los, que els hi doneu una oportunitat, que els aconselleu als vostres clients, i si teniu algun dubte o alguna suggerència, ja ho sabeu. info@vinspetxina, WhatsApp o missatge a través de YouTube. Mentrestant, us saludem i desitgem veure-us aviat. Salut!